Hola, em dic Oriol. Vaig acompanyar-te en una petita pràctica d'atenció plena. L'important d'aquest vídeo és només l'àudio, però he volgut posar imatge per si dona peu a que sigui més fàcil practicar, per si dona una mica la sensació que algú t'està acompanyant. Així que no cal que miris ni tinguis com a referència la meva postura ni les meves carotes, així que només cal que m'escoltis una mica les pautes que vaig donant. Busca una postura senzilla, assentada al terra, amb cadira, o si no, postura tombada. Tanca els ulls i fes 2 o 3 respiracions tranquil·les, plenant del tot, buidant del tot. Anirem progressivament apropant-nos a aquest espai d'atenció sincera, íntima, sense artificis, sense buscar res concret, sense fer veure que meditem, només escoltant, sentint-nos, aquietant, deixant fer. Assegura't que el cos estigui relaxat, tinguis la mínima alineació correcta perquè descansin articulacions, músculs, òrgans. Fes una última respiració una mica més profunda. I ara deixarem que vagi apareguent la respiració natural. Només acompanyant si veiem que aquesta respiració natural es torna superficial o bé ens costa una mica. Si no, simplement deixes que el cos respiri. Començarem a fer un petit escàner corporal, redirigint la nostra atenció, aquesta mirada interna, a diferents parts del cos, observant les sensacions que apareguin i alhora els pensaments, idees. Deixant espai també pel no sentir algunes parts del cos, no sentir res en concret, no pensar, deixant espai una miqueta per tot. Amb la teva respiració natural i lliure. Portes l'atenció a la part més alta del cap, a la coroneta. Baixes a poc per darrere del cap fins a la nuca, observant. Explorant amb la curiositat d'un nen tot el que puguis anar sentint, trobant. Anem cap a la front, les celles, els ulls que s'afluixen. Amb el nas, les galtes, orelles, boca, llengua, llavis, barbeta. Anem al coll, sentim la gola per dins. Sentim els ombros. I anem fent espai per observar, per acollir tot el que vagis trobant, tot el que vagi apareixent, sense analitzar massa, sense recrear-nos-hi, només per sentir, per entrar en presència, en coherència, en calma. Baixarem per l'aixella esquerra, pel braç esquerre, fins al colze. Del colze te'n vas cap al canell.
I sents el palmell de la mà esquerra, el dors, els 5 dits. Anem a l'ombro dret, l'aixella dreta, braç dret, comences a baixar cap al colze. Del colze te'n vas cap al canell i sents tota la mà, els dits, palmell i dors. Sense buscar res concret, ni cap estat, ni voler canviar tampoc res concret. És un acte de valentia amorosa cap a tu, cap al que sents, cap al que estàs vivint. Un acte de sinceritat. Anem a portar l'atenció cap a la part més alta de l'esquena. Comencem a baixar cap als omoplats, per mitja de l'esquena, zona lumbar, fins al sacre. Ara tornem al coll, comencem a baixar cap al centre del pit, pectorals, esternó, costelles. La respiració segueix lliure. Sentint tota la panxa, pelvis. I anem cap a glutis, genitals, ingles. I comencem a baixar per la cuixa dreta, cap al genoll. Del genoll baixem cap al turmell, a poc, sentint, investigant. Arribem al turmell, anem cap al taló, la planta del peu dret, els dits. Anem ara cap a l'ingle esquerre, comencem a sentir tota la cuixa esquerra. Arribem al genoll. Comencem a baixar cap al turmell. Taló, planta de peu esquerra, dits. Tornem a fer alguna respiració una mica més profunda, lenta, sentint tot el cos a la vegada, tot el que puguem anar descobrint, ajustant molt lentament si necessitem la postura, afluixant encara més tensions, acollint tot el que pugui aparèixer, deixant anar tot allò que es vulgui marxar. Anem a dedicar un instant a observar aquest espai en què hi ha l'intercanvi entre ple i buit en la nostra respiració,
aquest mig segon, aquest segon, cada vegada que estiguis al ple i comencis a buidar, cada vegada que estiguis al buit i comencis a plenar, anem a observar durant un minut aquest espai tan sutil, aquest espai invisible, la curiositat d'un nen. I mantenint aquesta curiositat, aquesta mirada sincera, anem a invertir ara l'escàner. Comences a sentir el peu esquerre, turmell, cama esquerra, genoll, cuixa, sents el peu dret, turmell, cama, genoll, cuixa, sentim ingles, genitals, glutis, pelvis, cintura, zona del melic, abdomen, costelles, esternó, centre del pit, pectorals, sentim la base de la columna, zona lumbar, musculatura que envolta la columna, zona mitja de l'esquena, omoplats, cervicals, sents els dits de la mà dreta, el palmell i el dors, el canell dret, tot el braç dret fins a l'ombro i l'aixella, la mà esquerra, tot el braç esquerre, l'aixella, ara poses l'atenció als ombros, al coll, per davant, pel darrere, a la gola. Sents les galtes, llavis, llengua, el nas, orelles, ulls, celles i front. Sents la part de darrere del cap,
i la coroneta. I escampes aquesta mirada interna per tot el cos. Aviam quins punts et criden més l'atenció, quins punts estan més en blanc. Mentre la teva respiració segueix lliure i segueixes obrint aquest espai d'estar amb tu, cada vegada més tranquil, més a prop de la vida. Tornarem a fer un instant en què observem l'intercanvi entre el ple i el buit i el ple, deixant que entrin en aquest espai els sons de l'exterior, que es manifesti la imaginació, les emocions, els records, el que sigui, com sigui. Sense perdre la connexió amb el cos ni la respiració. Fas una inspiració lenta i profunda, deixant anar l'aire poquet a poquet. Sense obrir els ulls, deixes que el cos s'expressi en petits moviments, petites basculacions a un costat i a l'altre, que sigui molt espontani, molt suau. Algun estirament, alguna posició concreta que pel que sigui et ve de gust, deixes que s'expressi. Pots fregar mans, pots fregar el cos, pots obrir els ulls. I recollim aquesta petita pràctica amb les mans al cor. Deixem que aparegui un instant, energia d'agraïment. Deixem anar també el moment de pràctica, les sensacions, t'hagin agradat o no. I seguim amb el nostre dia. Gràcies per compartir.